Això sí que és un desastre, i no el de les malvines. En fi. Ai. No hi ha paper i no em puc aixugar la joia de la corona. Que me'n podeu portar, please? Thank you. Ai, coi. Això no se'n va, eh? No tindreu pas una escombreta? Són paper scissors. Eww! Què feu? On és aquesta escombreta? Net i polit. Té rellotó. Moltes gràcies. No ens paguen prou. Sens dubte.